En les unitats didàctiques que hem anat veient fins ara, hem analitzat diferents tipus de dades, però sempre ho hem fet de forma individual o aïllada. Ens hem fixat sobretot en variables de tipus quantitatiu, com ara el pes dels nadons, o l'índex de percepció de la corrupció en els diferents països d'arreu del món, o la durada d'una sèrie d'erupcions consecutives d'un guèiser o els resultats de la Loto 649. També hem tractat alguna variable qualitativa o categòrica, com ara la regió del món dels diferents països sobre els que es va mesurar l'índex de percepció de la corrupció o la variable tipus d'embaràs dels nadons d'acord amb el temps de gestació. En aquesta unitat i en les dues següents farem una primera introducció a l'estudi de les possibles relacions que poden existir entre dues variables mesurades sobre un mateix conjunt d'unitats d'observació. Aquestes unitats, en el seu conjunt, poden constituir per elles mateixes una població o bé ser una mostra procedent d'una població més gran. En concret, aquesta unitat la dedicarem al cas que una de les variables és quantitativa i l'altra és categòrica. Recuperem la mostra dels 250 nadons que vàrem analitzar en una unitat anterior. Recordem que la mostra es va escollir aleatòriament entre els més de 19.000 nadons nascuts en un centre hospitalari entre els anys 1989 i 2003. En una unitat anterior, vàrem fixar la nostra atenció en el pes d'aquests nadons, una variable clarament quantitativa. Aquesta taula recull els estadístics més característics d'aquesta variable. Ho podem també il·lustrar gràficament amb el corresponent diagrama de caixa. Una altra variable que fins ara no hem tingut en compte és el sexe dels nadons. Es tracta d'una variable qualitativa, amb dues categories, home, indicada amb una H, i dona, indicada amb una D. Doncs bé, ara estem interessats en saber fins a quin punt la variable quantitativa pes està relacionada amb la variable qualitativa sexe, o si es vol, en paraules més planeres, ens estem preguntant si el pes dels nadons home es distribueix igual que el pes dels nadons dones. Tot i que la simple observació quotidiana ens faria assegurar ben segur que els homes adults pesen en mitjana més que no pas les dones adultes de la mateixa raça o ètnia, ens podem preguntar si aquesta diferència entre el pes d'ambdós sexes que s'observa en l'etapa adulta ja es manifesta en el moment de néixer. Vegem què diuen les nostres dades. Aquests són els estadístics més característics del pes dels 135 nadons home que hi ha a la mostra de 250 nadons. I aquests són els dels 115 nadons dona. Es tracta ara de comparar-los. Un diagrama de caixa múltiple i ens hi ajudarà. D'entrada, observem com la mitjana del pes dels nadons home és uns 50 grams més gran que la dels nadons dona. El mateix passa amb la mediana. Aquesta tendència de major pes dels nadons home en relació als pes dels nadons dona també s'observa en el primer quartil, on la diferència és de 110 grams, i en el tercer quartil, on la diferència és de 60 grams. Pel que fa a la variabilitat de la variable pes, les diferències entre els nadons home i dona no són tan clares. Així, mentre la desviació estàndard del pes és major en els nadons home que en els nadons dona, pel que fa a l'amplitud interquartílica, el comportament és a l'inrevés. Semblaria, doncs, que en mitjana el pes dels nadons home és lleugerament superior al de nadons dona, però hem de tenir en compte que el fet de treballar amb una mostra fa que una consideració d'aquest tipus no sigui necessàriament extrapolable a la població de tots els nadons. Necessitaríem de les eines pròpies de la inferència estadística per poder fer aquest pas de mostra a població. És a dir, malgrat el que acabem d'observar en la nostra mostra de 250 nadons, no podem concloure que, en general, els nadons a terme homes pesin en mitjana més que els nadons a terme dones. De la mateixa manera que ens hem interessat pel pes dels nadons en relació al seu sexe, podríem preguntar-nos si el temps d'embaràs està relacionat amb el sexe dels nadons. Creieu que el temps d'un embaràs depèn de si el nadó que naixerà és home o dona? Cadascú pot dir la seva. Vegem, però, què ens diuen les nostres dades. Aquesta taula recull els estadístics més característics de la variable quantitativa temps d'embaràs, mesurat en setmanes, dels 135 nadons home i dels 115 nadons dona, que hi ha a la nostra mostra de 250 nadons. Com sempre, un diagrama de caixa múltiple ens facilitarà la comparació. D'entrada, observem que els tres quartils, el primer, la mediana i el tercer quartil,
de la variable temps d'embaràs són els mateixos per als nadons home que per als nadons dona. Pel que fa a la mitjana, si bé no és exactament la mateixa en ambdós grups, la diferència és mínima, només 0,1 setmana. I pel que fa als estadístics que mesuren la variabilitat, les diferències entre els nadons home i els nadons dona semblen també mínimes. Així, mentre la desviació estàndard del temps d'embaràs és lleugerament major en els nadons home, l'amplitud interquartílica és exactament la mateixa. Semblaria, doncs, que la variable temps d'embaràs es comporta pràcticament igual tant si el sexe del nadó és home com dona. Tal com hem dit abans, aquesta primera constatació a partir de les nostres dades mostrals caldria confirmar-la a nivell poblacional aplicant les eines pròpies de la inferència estadística. Continuem amb la nostra mostra de 250 nadons. A banda de la variable quantitativa pes del nadó, també vàrem analitzar la variable categòrica ordinal tipus d'embaràs. Recordem que aquesta variable té 4 categories, ordenades segons el temps de gestació de la mare, des de la categoria a terme, quan l'embaràs dura entre 38 i 42 setmanes, a la categoria preterme extrem, quan la durada de l'embaràs és menor o igual a les 27 setmanes. D'aquesta variable varen calcular les freqüències absolutes i relatives de les 4 categories. Anem a analitzar conjuntament amb dues variables, investigant si existeix algun tipus de relació entre les categories de la variable tipus d'embaràs i els estadístics de la variable pes del nadó. O més senzillament, volem analitzar si la variable pes es comporta més o menys per igual en els 4 tipus d'embaràs. D'entrada, la intuïció ens diu que podem esperar que el pes dels nadons nascuts a terme tindran un pes major que els nascuts després d'un embaràs preterme lleu i que aquests, al seu torn, pesaran més que els nadons després d'un embaràs de preterme moderat i així successivament. Vegem si les dades de les que disposem confirmen o no la nostra intuïció. Començarem comparant els estadístics del pes dels nadons nascuts a terme amb els dels nadons nascuts d'un embaràs preterme lleu, és a dir, que ha durat entre les 34 i les 37 setmanes. La representació simultània dels corresponents diagrames de caixa ens ajudaran a fer la comparació. Observem com la mitjana, 3.332 grams, del pes dels nadons nascuts a terme és d'uns 850 grams major que la mitjana, 2.489, del pes dels nadons nascuts d'un embaràs preterme lleu. Passa aproximadament el mateix pel que fa a les medianes, que són lleugerament menors que les respectives mitjanes. Tot i que alguns nadons nascuts d'un embaràs preterme lleu pesen més que alguns nadons nascuts a terme, observem que el valor mínim, 2.510, del pes dels nadons a terme, és major que la mediana, 2.440, del pes dels nadons nascuts d'un embaràs preterme lleu. Això vol dir que un 50% aproximadament d'aquests nadons pesen menys que qualsevol nadó nascut a terme. Si ara ens fixem també en el pes dels nadons de la tercera categoria, els nascuts després d'un embaràs preterme moderat, veiem que la mitjana, 1.829, és uns 650 grams inferior a la de la mitjana del pes dels nadons de la segona categoria. La diferència entre les respectives medianes és encara més exagerada, de més de 900 grams. Tot i que, en general, la majoria de nadons d'aquesta tercera categoria pesen menys que la majoria de nadons de la segona categoria, n'hi ha alguns que pesen més que alguns nadons de la segona categoria, i fins i tot dels nascuts a terme. Hi ha, doncs, una gran variabilitat en el pes dels nadons d'aquesta tercera categoria, fet que es tradueix en que la seva desviació estàndard, 801, sigui força més gran que les desviacions estàndard del pes dels nadons de les dues primeres categories. A la nostra mostra de 250 nadons, només 2 varen néixer després d'un embaràs preterme greu. Tot i que formalment es poden calcular alguns dels estadístics de la variable pes en aquesta quarta categoria de la variable tipus d'embaràs. La petitesa de la mostra impedeix fer cap tipus de consideració estadística ni dibuixar el diagrama de caixa, a banda de constatar que el pes d'aquests nadons és molt més petit que el de les altres 3 categories, tant pel que fa a la mitjana com a la mediana. Com sempre, recordis que, pel fet de treballar amb una mostra, ens caldria fer ús de la inferència estadística per poder extrapolar sobre la població dels nadons allò que acabem d'observar sobre una mostra en relació al pes i al tipus d'embaràs. Vegem ara un altre exemple que fa referència a l'índex de percepció de la corrupció que tenen els ciutadans en relació als governs dels seus països.
Recordem que aquest índex, simbolitzat amb l'acrònim CPI, és una variable quantitativa que varia en una escala que va del 0, quan la percepció de corrupció és màxima, al 100, quan els ciutadans no la perceben en absolut. D'aquest índex, calculat sobre 177 països d'arreu del món, ja vàrem calcular els diferents estadístics que es recullen en aquesta taula i que es representen en aquest diagrama de caixa. Posteriorment, vàrem afegir la variable regió, una variable de tipus categòric, que identifica a quina de les 6 regions del món pertany cadascun dels 177 països. D'aquesta nova variable vàrem calcular les freqüències absoluta i relativa de les 6 categories. En les unitats anteriors, aquestes dues variables, CPI i regió, les vàrem analitzar per separat. Ara les volem analitzar conjuntament, és a dir, volem investigar si la variable CPI es distribueix més o menys per igual en les 6 regions del món. La taula recull el valor dels estadístics de la variable quantitativa CPI en cadascuna de les 6 categories de la variable regió del món. El següent diagrama de caixa múltiple ens ho il·lustra gràficament. Observem com la llargada desigual de les dues caixes o dels dos braços en cadascun dels diagrames de caixa és indicatiu d'un cert biaix cap a la dreta en la distribució de la variable CPI en cadascuna de les 6 regions, semblantment a com passava en el conjunt de tots els països del món. El fet que les distribucions de CPI siguin esbiaixades fa que preferim la mediana a la mitjana com a estadístic de posició central. Així veiem com els països de la regió Europa, Àsia Central són els que tenen la mediana de l'índex de la percepció de la corrupció més gran, concretament 49,5. Les medianes de CPI dels països de les regions d'Amèrica, Àsia de l'Est, Pacífic i Toleraria Mitjà, Àfrica del Nord, són aproximadament igual entre elles, al voltant de 38. I finalment, les dels països de l'Àfrica subsahariana i de l'Àsia del Sud són les més baixes, al voltant de 30. Destaca també la gran variabilitat de l'índex de la percepció de la corrupció en els països d'una mateixa regió. Així, les majors desviacions estàndard es donen als països de les regions de l'Àsia de l'Est Pacífic, d'Europa, Àsia Central i Amèrica, que són també els que tenen amplituds interquartíliques majors. Sorprèn el valor tan baix, concretament 9, de l'amplitud interquartílica del CPI dels 7 països de l'Àsia del Sud, tot i que la presència de dos valors extrems, els corresponents a l'Afganistan amb un CPI de 8 i el Bhutan amb un CPI de 63, fa incrementar notablement la desviació estàndard del CPI de la regió. El fet que l'amplitud interquartílica sigui tan baixa, juntament amb la poca llargada, gairebé nul·la, dels braços del diagrama de caixa del CPI dels països d'aquesta regió, ens indica que, deixant de banda aquests dos països extrems, no hi ha diferències importants entre els CPIs dels 5 països de la regió. En aquesta unitat didàctica hem vist, doncs, la manera d'analitzar de forma descriptiva si hi ha relació o no entre una variable quantitativa i una variable qualitativa, mesurades ambdues sobre les mateixes unitats d'observació. Hem vist com el diagrama de caixa múltiple és l'eina gràfica habitual per a dur a terme aquesta anàlisi. Consisteix en representar simultàniament el diagrama de caixa de la variable quantitativa per a cadascuna de les categories de la variable qualitativa. En la propera unitat analitzarem les relacions entre dues variables qualitatives mesurades sobre unes mateixes unitats d'observació.